Aquesta és l'ombra del fill de l'home, que projecta... Aquesta és l'ombra del fill de l'home, que projecta el que hom desprèn de semblant de l'experiència de l'ésser en l'òrrid i delicat món de les coses. Soc qui imagines, la il·lusió o la llegenda que més necessitis. Entra en mi, a l'univers dels qui s'han atrevit. Pregunta't! El que creus pot ser considerat la veritat? Fes servir a través meu el sagrat oracle, el preuat tresor capaç de parlar-te més enllà de les propostes, més enllà de les arrels, amb paraules que mai t'haguessis atrevit a sospitar. Doncs jo he sigut la teva vergonya quan no era el moment encara de mirar dins l'espín. I estic amb tu dins la sang, perdent més i més la consciència al teu costat. Era jo qui trencava les religions dels teus avantpassats, mentre el cel s'enamorava imperceptiblement de la meva mort. Amb exèrcits de vent he assediat les ciutats dels comerciants. Amb eines de pell he acariciat les figures que han gosat demanar quelcom més que la rígida lletra. Amb cabells d'imparable creixença he imprès els crits dels prohibits. Jo era als teus 20 anys i el gran amor que vas apartar creient ocultar-me. Era amb tu quan et senties immortal i en els ulls dels que creies entendre i estimar a mi em miraves. Poetes i alquimistes em buscaven i sempre era al seu costat. Jo t'he fet comprendre que les coses més subtils i les veus que dins teu escoltes són missatges d'imparable importància. Ja veus, doncs, que sóc el teu anhel en l'impossible intent d'esborrar allò d'indigne. Heretges, joventut, vers ingrat que mai no arriba. És amb mi que cal esperar. Quan sàpigues qui ets, just després d'escoltar això. Hi ha una mica d'història universal. Tants caps, un barret. S'explica que hi hagué un temps en què la vida era ampla, vasta com tots els oceans del món solcats una i altra vegada. S'estenia en totes direccions i assolia fins als racons més inhòspits, i aquell o aquella que la posseïen vivien més que qualsevol altre ésser, més que qualsevol generació, més fins i tot que alguns dels planetes que voleiaven damunt dels seus caps. Era una xamba, la vida, generosa i gairebé infinita. Però no trigaren en treure al cap altres que també la somniaven, que es delien per la seva part d'aquell cabal, i un rere l'altre prengueren el pedaç que creien que els corresponia. I després d'aquests n'arribaren d'altres, i com un exèrcit de bactèries atretes per l'olor a carn fèrtil i a sang en moviment, aviat n'hi hagué una munió, una pandèmia d'humans s'amuntegaren sense ordre ni consens per intentar prendre allò que creien que el viure els tenia reservat. Homes blancs, negres, grocs, rogencs, violacis i fins i tot magenta es clavaven urpes i ullals, s'estomacaren fins al sang traït per arrabassar tot just un parrac d'aquest magma. Arribaren fins i tot a fundar regnes i imperis a fi d'optimitzar la bestreta i administrar-la. Alguns s'enfrontaren a ferro i foc intentant manllevar allò que no els pertanyia, mentre que d'altres es dedicaren a dilapidar per si mateixos la parcel·la vital que els havia correspost. Però fins i tot la vida, en el seu volumiós lliurament, tenia un límit. De mica en mica, el seu abast es feu més restringit. Ja no podia atorgar-se als demés si no era a costa d'empetitir-se, i això suposava la fi de les existències fenomenals, de les longevitats llegendàries. Havent ja menys vida a repartir, i essent més com eren els afavorits, aquests ja no vivien més que un grapat de dècades. La humanitat esdevingué una espècie més banal i supèrflua, en poc temps per dur a terme grans proeses. Desaparegueren els herois i al seu lloc l'ocuparen buròcrates d'innòcua existència, tan invisibles en el seu trànsit que eren pocs els que podien realment distingir-los d'entre la polseguera dels imperis en decadència. El present es convertí en una tasca anodina i el futur en una faula que bé podia cabre sota la pellofa d'un pèsol. Però amb tot, la humanitat seguia sent promiscua i famolenca, seguia endrapant de la vida com si res i multiplicant-se en formes tan atapeïdes que més s'assemblaven ja a eixams o formiguers. I fou llavors quan arribà l'instant fatídic, el punt culminant de tot aquest despropòsit. En un inevitable capgirament de les coses, la vida s'esquinçà.
esgotada, eixarreïda com una mamella dessecada per generacions i generacions de boques insadollables. Es veu ínfima, microscòpica, eixorca, després de tan ferotge i tan seguit expoli. El seu alè, amb prou feina, s'hi podia ja donar prou vida de més com per fer que un dia se succeís a l'altre. La humanitat, per la seva banda, aliena al drama, cresqué i cresqué fins a l'infinit, propagant-se més enllà dels seus límits. Tant se valia si els seus membres amb prou feines arribaven per gaudir d'uns minuts de vida. El seu decurs no coneixia ni coneixeria pas cap obstacle, i la turba dels seus actors era fàcilment intercanviable. La mort i la inconsciència els acompanyaven, agafadets de la mà, en el seu ferm pas cap al no-res. I fi. Com que he sentit parlar del Bagdad, m'he inspirat. Canviaré l'ordre. Se'm sent? Vale, doncs llegirem una cosa d'un senyor que es deia Bartolo Catafi. Bartolo Catafi, que va néixer a Barcelona, a Messina, l'any 1922 i va morir l'any 79. L'Angelo Custode. In un bordello di Tunisi, appena entrato, mi chiesero se era marinaio. Dissi di no, ma quasi, dato che sono in giro. Chi va in giro si porta tutto quello che ha, anche la febbre. Ronzanti in sala c'erano 3 ragazze francesi, la nordica di Lilla, una italiana dell'Italia di mezzo e la terza molto mora, araba, di Orane, la migliore. Tu stai male, hai la febbre, mi disse l'italiana. Le chiesi come diavolo facesse a indovinarlo. Rispose che si vedeva dal rossore, dalla luce degli occhi, dal complesso. Le replicai: di quello che ho dentro di me, cosa ne sai? Lasciami stare. Mi toccò la fronte col palmo della mano. In un lampo la febbre salì di 10 decimi. Vattene, disse, penso alla tua salute. Sono il tuo angelo custode. Ti ringrazio, risposi, ma ora no. Non è il caso se pensi alla mia salute, non fare che peggiori. E andai con Khedija, l'oranese. L'angelo da bianca che era divenne rosa. Rimise dentro alla veste un grosso seno. Alle spalle mi disse: con le tue mani te la scavi la fossa. Un film musical de la platja al fum cremant d'aquelles taulades. La cabina que passa, un rei se'n passa i el és pesant el vol alça. Quan d'un xoc pendular la molla sal contra el folgós estampa, és fet del vent, amb la indolència del vèrtex que tot i res aguanta. Doncs sí, tot vol evaporar-se. Tu, si no vols, no miris, que ja vindrà la mort i t'obrirà els ulls. I et farà veure la vida de retalls que gelosament has fabricat engrinyonat a pors i precaucions del tot innecessàries. I et farà veure la trampa de les fembres on has caigut de 4 grapes a canvi de fal·lacions d'amor del tot imaginàries. I et farà veure l'obra que no has fet i els pecats als que has fet tard i riuràs de tan covard com has estat de suportar una vida amb una renda tan feixuga que tant com ne plou el vent n'eixuga.